Avui comencem el quilòmetre zero des d'un poble bucòlic. Cadaqués és un dels paratges més preciosos i coneguts de la Costa Brava. Situat al Cap de Creus, és un lloc de referència per on han passat artistes, escriptors i pirates. Cadaqués és una vila singular i una de les més característiques de la Costa Brava. Això es deu en part a que continua sent un poble de pescadors que no ha entrat en l'espiral de gegantisme i expansió que han patit altres poblacions de la zona. Cadaqués ha estat sempre refugi d'artistes. Salvador Dalí i Josep Pla han contribuït amb les seves obres a donar a conèixer aquest indret del Cap de Creus. El que potser molta gent no sap és que un altre personatge il·lustre va deixar la seva empremta al municipi. Es diu que el pirata Barba Roja va arrasar diverses vegades al poble i això el va condemnar a la maledicció de vagar eternament pels mars. La vila està plena de llocs per visitar, però potser un dels més emblemàtics és l'església de Santa Maria. Situada en el punt més alt del nucli antic, l'església d'estil gòtic presideix tot el poble i, a còpia de sortir a quasi totes les postals, s'ha convertit en una de les imatges més característiques del municipi. Cadaqués és un poble màgic. El sol fet de passejar pels seus carrers transporta el visitant a un temps on la vida passa més a poc, lluny del tràfic de les grans ciutats i on darrere cada cantonada s'hi amaga una sorpresa. Parlar de Cadaqués és parlar de Salvador Dalí. El pintor va passar part de la seva infantesa i la seva joventut en aquesta casa de l'abadia de Port Lligat. La llum i el paisatge d'aquest racó característic de Cadaqués van ser font d'inspiració de bona part de la seva obra. La casa de Salvador Dalí a Port Lligat és una visita indispensable per comprendre l'univers del pintor, formada per un conjunt de barraques de pescadors que Gala i Dalí van anar decorant durant més de 40 anys, s'hi pot visitar el taller del pintor, la biblioteca i les seves dependències personals. Nosaltres no deixem la costa. Ara agafem la carretera i marxem cap a Llançà. Ja hem arribat a Llançà i som aquí perquè m'he de batejar. Sí, m'he de batejar, però no serà un bateig convencional. Avui participaré en un bateig de submarinisme, que significa posar-se per primer cop un equip d'immersió i gaudir del fons marí. Aquesta activitat ens la proposa el Centre d'Immersió Cap de Creus. El Centre d'Immersió Cap de Creus ofereix cursos de submarinisme des dels nivells més bàsics fins a cursos totalment especialitzats per a professionals de la immersió. Obrirem la botella i proves de respirar una miqueta. Portem dos reguladors sempre perquè estem obligats a portar un segon regulador en cas que el company es quedi sense aire que pugui respirar de la nostra botella. Respires i expires, però sempre per la boca. El nas no ha de servir absolutament per res. Si tu estiguessis a sota l'aigua i per casualitat veiessis o notessis que et falta aire, aquí tens aquest botó, que és el botó de la purga, que sempre que el tinguis apretat et donarà aire en flux continu. Recordes una mica la cremallera i posarem el cinturó de ploms, que és el que ens farà que ens enfonsem. I ara jo t'aixeco que això i te la poses com si fos una jaqueta.
El Cap de Creus és un dels punts de l'Alt Empordà més idonis per fer submarinisme. Molt riques en flora i fauna, aquestes aigües permeten nedar entre bancs de peixos i veure el corall que s'amaga a les profunditats. Però creieu-me si us dic que el submarinisme val la pena. Bé, després d'aquesta remullada per les aigües del Cap de Creus, anem cap a l'última destinació del programa d'avui. No és gaire lluny d'aquí. Som-hi! Qui els hauria dit als monjos que vivien aquí fa més de 1.000 anys que les seves dependències, les seves sales d'estudi, les capelles on pregaven, s'acabarien convertint en un museu? Ens trobem al monestir de Sant Pere de Rodes, al Port de la Selva. Avui de monjo no n'hi trobarem cap, però el que sí que podrem veure són molts objectes de gran interès cultural i arqueològic. Situat al Port de la Selva, les primeres notícies que es tenen del monestir de Sant Pere de Rodes daten de l'any 878, quan era una humil cel·la monàstica. El segle X es va convertir en una abadia independent, fins que l'any 1835 es va abandonar per culpa dels saquejos i la desamortització. Els seus elements més destacables són la torre de defensa, el campanar i el claustre del monestir. Però, sens dubte, l'element més important del monument és l'església, obra cabdal i única dins del romànic català. Cadaqués, submarinisme, llançar al monestir de Sant Pere de Rodes, déu-n'hi-do tot el que hem vist avui. La setmana que ve hi tornarem amb una nova ruta i amb noves propostes perquè passeu una estona molt entretinguda. Fins llavors, que vagi molt bé i adeu-siau. A Cadaqués s'hi pot visitar, entre altres coses, l'església de Santa Maria, la casa de Talí a Portlligat, o simplement podeu passejar pels carrers d'un poble amb un encant especial. Situat al mig del Cap de Creus, Cadaqués es troba a 30 quilòmetres de Roses. El centre d'immersió Cap de Creus es troba a Llançà i, a part dels cursos de submarinisme, s'hi pot trobar tota mena de material relacionat amb el món de la immersió. La web informativa la trobareu a cicapdecreus.com. El monestir de Sant Pere de Rodes està obert durant tot l'any. El centre ofereix visites guiades i compta amb una sala d'audiovisuals. Trobareu indicacions per arribar-hi des del municipi de Port de la Selva.